Hola, avui parlarem de Sálvame, de luxe. Sálvame. Bueno. Oye, sálvame, ven nadando a mí. En aquest programa estan en un plató i venen famosos que els hi ha passat o algo vergonyós i que parlen d'ells i discuteixen. Bueno, el follón que s'hi va haver. Bueno, i també, mira, hi ha una persona que treballa allà que es diu Maruja. I la Maruja, no, Marujita no sé si es diu Maruja o Marujita, que sempre va, no sé com va, a veure, marquesa, no? Va amb un gorro així, amb unes arracades així, i també els llavis així pintats, així. I també té amb rímel, que se'l posa així, queda així. També en els pantalons, mai porta pantalons, sempre una faldilleta, fins als peus, amb diamantets. Bueno, la tela. I la Belén Esteban, no parlem ja de la Belén Esteban, perquè si no, vaya follón que se va a ver. Mira, la Belén Esteban és no la primera ministra, però és com si diguéssim la camana d'allà. La camana. És una mandona. És una mandona. Que se va a ver un follón que no sé ni dónde se ha metido. Y desde aquí, la Alba Motes explicant Sálvame. Pero ahora sálvame, que no quiero morir. Mi vida, sálvame.